Tot seguit gaudirem del pas doble Roser de Pasqual Salort, primer premi al tercer concurs de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana i segon premi del públic al tercer concurs de composició de Bocairent. El pas doble està dedicat a una dona valenta, treballadora incansable i coneguda al Verger per Rosarito la dels Bous. Filla de Pasqualet dels Bous i Bebica la Maiolo, ha estat hereua d'un caràcter fester i participatiu en tot el que el poble respecta. Implicada sempre en el moviment associatiu del Verger, ha estat sobretot coneguda pels seus dots a la cuina tradicional. Tot i que la malaltia li minva les forces any rere any, en la seva jubilació encara tracta de gaudir de cada moment del dia acompanyat del seu inseparable Mateu el Fuster. A Rosario li dedicava Pasqual unes paraules que avui volem reproduir. A ella, perquè ma mare no hi ha més que una, perquè sense ella no seria qui soc. A tu, mare, que m'has ensenyat el camí de la persistència. A tu, mare, que m'has ensenyat que qui para no viu i qui camina fa camí. A cada motiu musical, a cada nova frase, apareixes com a font d'inspiració amb el teu no parar de fer i fer. Te ho mereixes, mare. Ara ja tenim la música en forma de pas doble que ens recordarà qui has estat al costat del teu benvolgut poble. Gràcies, mare, per tot, de tot cor. Escoltem Roser, pas doble de Pasqual Salort Aguilar.